Sabem que hi ha coses que tenen més bon sabor quan venen de mans expertes, quan tenen història. Sabem que allò que té bon gust t'agrada més quan es comparteix. Que si ve de prop, tindrà el gust del nostre territori i el cuidarà. I ho sabem perquè som la quarta generació fent-ho. Ponts, la nostra tradició pas a pas.